Les subhastes de l'aprofitament de trufes i apícola del Monte de Vallivana i del Boalar d'Orteix han tornat a quedar desertes. Ara s'encesta un nou termini fins al dilluns 20 per acceptar propostes dels interessats sense els condicionants del plec de les subhastes anteriors. La Sala Gòtica de l'Ajuntament de Vilafranca acull l'exposició Paraules de la Col·lecció d'Art Contemporani de la Generalitat Valenciana. La mostra compta amb obres de Mar Arza, Mira Bernabéu i Teresa Cebrián, tres artistes valencians, cadascun d'ells d'una de les províncies que conformen la nostra comunitat. L'exposició es podrà visitar fins al 1 de març. La nova pista de pàdel de Morella està resultant tot un èxit. Dotzenes de veïns s'han apuntat a aquest esport, fins i tot s'ha organitzat la primera lligueta local. L'Ajuntament de Morella prepara ara un sistema per automatitzar l'accés a la pista i s'està organitzant un servei de classes per a qui ho desitge. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimecres 15 de gener. Comencem! Dues vegades s'ha tret a subhasta l'aprofitament dels montes de Vallivana i Boalar d'Orteix pel que fa a la recerca de trufes i la instal·lació de ruscos per a mel, i dues vegades ha quedat deserta la subhasta. Ara, com a darrer recurs, s'obri un termini breu perquè els interessats posen les seves condicions. És més que res informar que, com ja alguns sabeu, les subhastes del monte de l'aprofitament de trufes del Monte Vallivana i la pícola del Monte Vallivana també i del Monte Boalà d'Ortells s'han quedat desertes per segona vegada consecutiva i bueno, parlant en conselleria i en els agents mediambientals, si es queda una vegada, passen dos convocatòries de subhasta i es queden desertes, podem adjudicar si hi ha alguna persona interessada per la quantitat que ens oferisquen, si l'Ajuntament està d'acord. I res, hem obert ara un plaç de presentació de propostes durant aquesta setmana fins al dilluns 20 per a que la gent que estigui interessada ens faci una proposta, i sobre totes les propostes que tinguem pues valorarem la que més convingui i ho podem adjudicar. Com a capital valenciana de la cultura, Vilafranca està acollint nombroses activitats i grans exposicions. Estos dies i fins al mes de març es pot visitar la mostra Paraules a la Sala Gòtica del vell Ajuntament. Paraules en la Col·lecció d'Art Contemporani de la Generalitat Valenciana. Eixe és el nom de l'exposició que acull la Sala Gòtica de l'Ajuntament de Vilafranca fins al proper 1 de març dintre del marc de la capitalitat cultural valenciana. La mostra compta amb obres de Mar Arza, Mira Bernabéu i Teresa Cebrián, tres artistes valencians, cadascun d'ells d'una de les províncies que conformen la nostra comunitat. La paraula és el fil conductor de les obres que reuneix aquesta exposició a Vilafranca, entesa com a dipositària de significats que mai són arbitraris, perquè guarden la història i la manera de veure del món d'una societat. Les paraules ens fan entendre la realitat, però a més les paraules que fem servir s'adonen de com som, de la nostra manera particular i individual de veure el món. Són testimoni de la nostra història personal i de com aquesta història s'ha anat articulant al llarg de generacions amb altres històries i altres realitats. En l'exposició podem veure un gran sac bolcat que desprèn milers de paraules, grans fulls de llibreta amb reflexions, dibuixos sobre grans temes d'actualitat, com podria ser la independència, Europa o el feminisme, a més d'una mostra artística que tracta de donar-li la volta als documents bancaris. Aquesta exposició forma part de la Col·lecció d'Art Contemporani de la Generalitat Valenciana. Paraules és un projecte que hem preparat específicament per ací, per a Vilafranca, i que posa de relleu el valor de les paraules, no? de com la comunicació és un element fonamental en la vida diària de totes les persones, però també és una eina d'aprenentatge i és una fórmula de resistència i és una ferramenta per a transformar la realitat i per a aportar altres visions del món, no? Mitjançant les paraules. Aleshores, els artistes que participen en aquest projecte, que són Mira Bernabéu, Teresa Cebrián i Mar Arza, que a més són un de València, un altre de Castelló i un altre d'Alacant,
a coincidir d'aquesta manera. Són formes molt diferents d'utilitzar les paraules amb obres d'art que ens apropen a una posició més poètica, més combativa també, més enigmàtica. En 2017, la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, en el marc del Pla d'Incentiu del Patrimoni Artístic Valencià, va posar en marxa una línia d'adquisició d'obres d'art amb la intenció de dinamitzar el mercat artístic contemporani a l'hora de reunir un conjunt d'obres representatives de l'estat de la creació artística a la nostra comunitat. Ara, algunes d'aquestes obres d'art es poden contemplar en diferents exposicions ubicades per tota la geografia valenciana, com ve sent el cas d'esta exposició que gira entorn a les paraules i que ha arribat a Vilafranca. Pues nosaltres des de l'Ajuntament estem molt agraïts al Consorci de Museus, sobretot a José Luis, perquè ell sempre fa perquè tinguem la seva presència i ens pugui explicar realment com són les obres, i contents de que sigui ja la segona exposició i, com bé ha dit ell, pues una miqueta enfocada més de cara a Vilafranca. I bé, pues és una exposició que es diu Paraules, que tindrà, jo crec que tindrà molta repercussió també, tindrà moltes visites, perquè com bé el dia, pues les paraules ho expliquen tot, i també pues dir que això, pues que el reconeixement d'aquestes tres artistes que ens han volgut també pues acompanyar en esta exposició. L'exposició, ubicada en la Sala Gòtica de l'Ajuntament de Vilafranca, estarà oberta al públic fins l'1 de març per tal de fer reflexionar mitjançant l'art contemporani del paper de les paraules, el seu significat i significant en la nostra societat. Esta nit de dimecres, Nord Televisió estrena un nou espai. Es tracta d'un magazín quinzenal protagonitzat per joves de la comarca que cursen els seus estudis en l'IES dels Ports. L'espai es dirà Family Friendly. Family Friendly, així es diu el nou programa que a partir d'esta nit es començarà a emetre a Nord Televisió. Un espai divertit i juvenil perquè les fredes nits d'hivern de la comarca siguen un poc més entretingudes. 12 joves són els que es posaran al capdavant de les càmeres dels nostres estudis per a que tots ells, per primera vegada, es submergeixen en el món de la televisió i del vídeo en este programa magazine en el que hi haurà temps per a tot. Ens podreu veure els nosaltres fent diferents seccions, i cada secció pues tracta d'una cosa. Hi ha preguntes divertides, vídeos de risa, de temor, d'esports, de trucos pràctics, cuina. Jo, juntament amb Rihanna, pues parlem sobre algunes històries de temor i les narrem en dibuix. En esta primera secció, com ha dit el Joan, comencem les bicicletes i mostrarem coses que sabem fer per ací pel poble. Un dels capítols se'ns va ocorrir anar al castell, que ja feia temps que ens feia il·lusió, i pues vam agarrar la càmera, el micro i tot, i ens vam anar allí al castell a gravar el segon episodi de bicis. Tant una secció com l'altra, pues encara que l'haguem fet diferents persones, pues estem tots en plan equipo, i que ningú és millor que un altre, aixina que tindré que voler les totes. Family Friendly naix des del Departament de Música de l'IES Esports, que dins del Pla d'Estudi i l'assignatura de quart d'ESO planteja un seguit d'activitats per familiaritzar els joves en les ferramentes d'edició de vídeo i àudio, a més de buscar i potenciar el talent dels joves de la comarca. Al segon trimestre, el senyor López, o sigui David, el mestre de música, ens va dir que si volíem pues fer o programa de tele, ràdio o història del rock, i li van dir que programa de tele. Family Friendly es presenta aquesta nit com un programa quinzenal en el que en cada una de les 6 entregues del format coneixerem un poquet millor a dos dels seus joves que es provaran com a presentadors. Moltes ganes, i també nosaltres, Miquel i jo més, perquè som els primers presentadors del primer programa. Sí, ho pot veure tot el món, i pues per això hem decidit el nom Family Friendly, perquè és molt familiar tot, i pues aixina som nosaltres. Al programa no faltarà de res, i ja des de esta nit entrarem a la cuina d'Estefi, escoltarem les històries més terrorífiques amb l'Scary Team, descobrirem paisatges de la nostra comarca en bici, alguns consells domèstics, veurem els sketchs més divertits de la mà de l'Os del Lao i eixirem al carrer a fer unes preguntetes. Farem un poc, presentarem les diferents seccions, farem entrevistes en la gent de les seccions i mos contaran un poc de què van, i després veurem els diferents vídeos. El plató ja està preparat i les càmeres engegades per iniciar la gravació del primer programa en aquest set que els seus protagonistes han decorat amb fotos i objectes personals. Hem agafat objectes personals de cada secció i els hem posat en una estanteria, i pues, antes de fer tot això, ens hem fet unes fotos per a tindre tot en grup.
Family Friendly s'estrena a nit a les 10 a Nord Televisió, encara que per si algun motiu es perdeu esta cita, es podrà tornar a disfrutar del programa el dijous a les 3 de la vesprada i el divendres a les 12 i mitja del matí. Esta nit a les 10, Family Friendly. Us esperem! El nostre company Mario Adey presentarà la gala de les Reines del Carnaval de Vinaròs. Aquest esdeveniment del Carnaval de Vinaròs és el 15 de febrer. La comissió organitzadora del Carnaval de Vinaròs ha fet públic el nom de les dues persones que presentaran la popular gala de les Reines, un dels esdeveniments més emblemàtics de la celebració del reeixit Carnestoltes a la capital del Baix Maestrat. Mario Adey Chiva és llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Universitat Jaume I i màster de Periodisme en Televisió per Radio Televisió Espanyola i la Universitat Rei Joan Carles de Madrid. Després de treballar a Norla Televisió Comarcal, Esport Ràdio, el setmanari Notícies en continua publicant una columna mensual i comarquesnord.cat des de 2015 ho fa Televisió Espanyola, sempre vinculat amb els espais informatius. Actualment presenta els informatius de Televisió Espanyola a Extremadura. Mario Adey compartirà la responsabilitat amb Maria Román, amb formació acadèmica en postproducció i ciències de la comunicació, publicitat i relacions públiques. La gran gala de les Reines del Carnaval de Vinaròs serà el dissabte 15 de febrer. El pàdel és un esport cada cop més practicat. Molts veïns de Morella aficionats al pàdel anaven a altres localitats de la comarca a jugar, però des de que l'Ajuntament va construir la nova pista a la localitat, els amants d'aquest esport no han parat de jugar, fet que reflecteix en l'augment d'aficionats. Amb la instal·lació de la pista de pàdel al recinte del Centre Lúdic i Esportiu Jaume I, s'ha viscut a Morella una creixent afició cap a aquest esport. Els veïns del poble han agafat en ganes aquesta nova possibilitat esportiva i fins i tot han organitzat campionats. L'Ajuntament de Morella no esperava aquesta resposta amb la pista i és que molta gent la fa servir fins al punt que és difícil trobar lloc. Abans de tindre pista de pàdel pareixia impossible, no?, que hi hagués tanta gent que sapiguera o intentara jugar aquest esport ací a Morella. Era com una cosa una mica desconeguda per a tots o quasi tots i bueno, ara, des que tenim la pista, pues, ha vist que no, que hi ha molta gent que juga al pàdel o havia jugat al pàdel i està molt sol·licitada. Amb tanta gent que cada vesprada va a jugar a la pista, era només qüestió de temps que sorgiren els primers campionats. En el que es disputa actualment, són els mateixos jugadors els que s'encarreguen d'organitzar-se per a disputar les partides. Es va fer des del Centre Lúdic Esportiu una lligueta. Aquesta lligueta pues, bueno, va tindre una primera fase en els primers mesos després de l'estiu i ara està en la segona fase, diguem, on són els propis jugadors els que s'organitzen per a jugar les partides, els que trien l'horari que el millor els va i tot això es fa pues, per a que la pista estigui utilitzada durant totes les vesprades, perquè pel matí, pues, degut als horaris laborals de la gent, és més complicat, però bueno, s'utilitza la pista totes les vesprades i això fa que es crea afició, que es crea inquietud en la gent i que, a més, pues, tinguin moltes ganes d'aprendre aquells que no sabien tant. També han sorgit noves iniciatives al voltant del pàdel. L'Ajuntament de Morella prepara un sistema per automatitzar l'accés a la pista i fins i tot s'està organitzant un servei de classes per a qui ho desitge. Tenim contractat des de ja fa uns mesos un servei automàtic d'obertura de portes, de pagament de les partides, de les llums. El que passa és que bueno, pues per problemes amb la persona que ho ha d'instal·lar pues no s'ha pogut fer encara, però esperem que en les pròximes setmanes tingui ja disponibilitat com per a posar aquest servei que imaginem que millorarà moltíssim el pàdel per a tots els usuaris. A més, com tu dius, pues, hi ha una persona que s'ha oferit a fer classes, que també estem treballant en ella, a veure com podríem funcionar. No volem saturar més la pista perquè, com diem, està prou plena, però sí que potser acabar d'omplir aquests huecos que queden buits en aquelles persones pues, que no tinguin tant de nivell i vulguin aprendre o, per contra, tinguin ja un bon nivell i vulguin perfeccionar la tècnica. Aquesta nova moda del pàdel ha sigut tan sorprenent com benvinguda pels veïns de Morella. Bàsquet, frontenis i futbol sala també han reprès les lligues després del parón nadalenc. De com han començat la nova fase, fem repàs amb Joan Milian. Bon dia, Joan. Bon dia, Alba. Este cap de setmana també s'han reprès les competicions de bàsquet, futbol sala femení i frontenis a la nostra comarca. A més, hem tingut un cap de setmana molt complet en el que també hem tingut duatló i curses de quilòmetre vertical amb victòries
per a corredors de Vilafranca. Comencem parlant de la trobada de bàsquet Benjamí celebrada al Canà este diumenge, en el que el club de bàsquet de Morella va participar en dos equips. El primer d'ells, integrat per Pere, Gerard, Aitana, Anna, Laia i Vera, guanyant 32-6 a l'equip d'Amposta i perdent 20-6 contra el de la Ràpita. El segon dels equips, format per Oriol, Lluís, Valèria, Noelia, Ainhoa, Ivana i Mar, també va guanyar un partit i perdia l'altre. En el primer partit, contra el Tortosa guanyaven 18-6, mentre que contra el Benicarló perdien 30-2. En competicions habituals, l'equip Benjamín Mix es va desplaçar dissabte a l'Eliana guanyant 33-14 amb 8 punts per part de Toni, 6 d'Alba, 6 de Candela, 4 de Nico, 4 de Raquel, 7 de Lois, 5 de Carme i 6 de Pol, mentre que l'equip infantil també a l'Eliana perdia de 6 punts en un 41-45 amb 4 punts per part d'Ivana, 3 de Dit, 9 d'Àngela, 4 d'Abril i 15 de Mae. En front tenis, cap de setmana amb resultats diversos. En divisió d'honor, el Vilafranca guanyava 2-1 contra el Vilavella, mentre que en segona provincial derrota de 3-0 en el partit que els enfrontava al Betxí. Encara així, l'equip continua mantenint la primera posició en la seva classificació. En futbol sala femení, les vilafranquines aconseguien l'esperada victòria. Un 6-2 va ser el resultat d'aquest partit contra l'Alcora. I avui també toca parlar del món de les curses, amb dos esdeveniments que van comptar amb participació comarcal a Gandia. El vilafranquí David Prades guanyava el quilòmetre vertical, una cursa d'uns 11 quilòmetres, en el que Roman Tena també va fer un molt bon temps quedant desè, i l'altra cita del cap de setmana en l'atletisme estava a Xest, on es disputava el duatló al circuit Ricardo Tormo, en el que el club Tripicayo Vilafranca va obtindre grans resultats. Pablo Andrés i Pablo Bernat, per una banda, es feien amb l'or de la modalitat de parelles, mentre que en categoria infantil femenina, Sofia Tena també pujava al pòdium com a guanyadora de la cursa. Gràcies, Joan. I fins ací apleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Radio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dimarts els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 12,7 graus i mínima de 2,1 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 9,7 graus i una mínima a la matinada de dimarts a dimecres de menys 0,8 graus negatius. A Cinctorres, temperatura màxima de 13,3 graus i mínima a la passada matinada de menys 1,2 graus. A Portell, temperatura màxima de 13,6 graus i mínima de menys 1,8 graus negatius. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 12 graus i mínima de menys 2,3 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, a Coratxà, la temperatura màxima marcava 10,2 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 1,6 graus. Per dijous s'espera una jornada amb cel poc nuvolós o despejat, temperatures mínimes amb pocs canvis i màximes amb un lleuger descens, vents variables fluixos. Per divendres, situació similar a l'anterior amb temperatures que es mantindran. Dissabte les temperatures disminuiran i la cota de neu estarà sobre els 800 metres i anirà augmentant al llarg del dia fins als 1.000 metres.